L'oferta formativa de formació professional de l'Institut Blanchard comprèn 2 cicles formatius. El cicle formatiu de grau mitjà de cures auxiliars d'infermeria i el cicle formatiu de grau superior de dals, etc. Aquest cicle compta amb 410 hores de pràctiques a l'empresa de l'àmbit sanitari de la zona. El cicle de grau superior de documentació i administració sanitàries, en aquest cas, es cursa en 2 anys acadèmics i també compta amb unes 350 hores de pràctiques a les empreses sanitàries del sector de la zona de Terrassa. Hola, el meu nom és Laia, tinc 19 anys i m'agrada moltíssim el cicle de CAI perquè és molt dinàmic. Fem moltíssima part pràctica i a més et dona via directa a l'àmbit laboral. I un punt extra de fer-ho al Blanchard és que els professors són molt propers a nosaltres i ens ajuden a tot el que necessitem. Per tant, animeu-vos i ara que ja coneixeu els 2 cicles formatius, estarem molt contents de rebre-us.